Jo per Iniesta he fet una cosa que no he fet per ningú. Calla. Bueno, a part de fer-me fotos així? Amb banderes espanyoles, però bueno, això no volia parlar d'això. Ho dius així? No parlem. Sí, no. No parlem. Atenció, Sant Boians. Fa 10 anys, exclusiva. Un estiu, vaig anar amb la meva família a Fuentealbilla. Ostres. De veritat, que és el meu somni. Vaig anar a Fuentealbilla solament perquè era el poble d'Iniesta. És el meu somni. Tu mira què va passar. Res més, vam aparcar el cotxe en descampat, obrim la porta i saps què va ser el primer que ens va rebre a Fuentealbilla? La iaia. No, ho diria, no ho diríeu mai. No, això no. S'està passant bo, pel cabron. Sí. El primer que ens va rebre a Fuentealbilla va ser un dimoniet de sorra, com un petit tornado. Però sí, no sé si va ser una senyal divina o no sé què va fer. Home, clar que ho era, tio. No sé, jo no sé com interpretar-ho. Era una senyal divina. Sí, sí, un dimoniet. El meu primer record de Fuentealbilla és sorra i un dimoniet. I una veu que deia, bienvenido. No, bueno, no, això no... No recordo la veu, no la recordo... Jo tinc... Heu de tenir en compte que jo estava molt emocionat perquè estava trepitjant com Terra Santa. Per home, clar, no. Hombre, me n'han dit de Terra Santa, clar, jo. Clar. És la Jerusalem del futbol. Terra Santa! Per això deia que jo... És el Valle de los Caídos dels Blaugranes. Exacte, que completament. Fuentealbilla està ple de banderes d'Espanya, però jo dic que allà em vaig fotre fotos... És que si no em feia fotos allà amb bandera, no podia fer cap foto. Una foto a qualsevol àngel... Clar, sortia. Allà, estàs promocionant vacances a Fuentealbilla. Bueno, un moment. Fuentealbilla, Andrés Iniesta. Bueno, la qüestió és que nosaltres anàvem per allà, clar, tot seguidor d'Andrés Iniesta. Es creu que és únic, però és mentida. Com nosaltres, allà hi havia diverses persones que estaven per allà. Miraves els ulls i ja deies, mira, aquests som... No ho volíem reconèixer, no ens saludava, no parlava. Mirar al terra. Sí, i també, clar, era molt característica perquè es veia gent amb motxilles o bandoleres creuades donant voltes per la plaça del poble. Clar, i barretines, i deies... I la gent del poble, els avis del poble allà mirant-nos, que s'ho estaven passant de muerte allà... Han dit, mira, estos son catalanes, estos son de no sé vaya. Què. Vaya. No feien falta obres per ells. No, que va. A veure, clar, els turistes que arriben. Nosaltres al principi no volíem preguntar, no trobàvem a casa, no? I no volíem preguntar, sí, efectivament, sí, més o menys. Sí, la idea seria aquesta. Aniria per aquí. I no volíem preguntar-ho perquè em feia vergonya. Però va haver-hi un moment que ja tantes voltes vam anar a preguntar als lugareños. Perdó, la casa d'Iniesta? Sí, per allí, vale, bueno. I vam arribar. Vam anar a casa d'Iniesta. Explica'ns com era aquesta casa. Iniesta viu al carrer Andrés Iniesta. Tu aquí, t'imagines, nano, que vius al carrer nano. Tu t'imagines? Seria espectacular. Sí, és a dir, a casa seva, a una paret, posa calle Andrés Iniesta. Tu t'imagines? Imagina la història, eh? I, bueno, a veure, com explicar? És una sensació complicada. O sigui, és a dir, a veure, esto, veure a una persona demostrant... Tal barcelonisme per aquella casa, és com si fos una casa d'una penya del Barça. Ah, sí? Escut del Barça, Iniesta, els colors blaugranes... Veure això enmig d'Albacete és emocionant. Home, i tant. Això per una banda. Home, esperes, però hi ha un problema. Hi ha un problema que és un problema característic de la majoria de jugadors de futbol que tenen molts diners. Ai. Iniesta, jugant a futbol, estèticament era increïble. Allò era maco de veure. Sí, i tant. Ara... Em dol molt dir això, però aquella casa, pel molt del Barça que feia mal als ulls, nano. Sí, que... Tu saps aquell escut del Barça allà, el color blau, que no queda bé, Iniesta, que allò no és maco. Tranquil·litza't. Perquè jo admiro Iniesta, però jo no puc admirar aquella merda. T'entenc, tio, t'entenc, hòstia! M'entens? Hòstia, tio, és que... Joder, a veure, sí. És una pica en Flandes, sí, però... Més minimalista que s'ha estat guai, tio. Sí. Un disseny d'interiors aniria bé. Un què? Un dissenyador d'interiors. Clar, perquè ells s'ho maneguen, es creuen que per tenir diners ja ho saben tot, i no. Iniesta, futbol, ja està. Tu saps jugar a futbol? Pues a futbol. Vinga. Un dissenyador d'interiors? Claro. Interiors. Claro. I cadascú ho seu, clar, home. Cadascú ho seu.